Benvinguts a un programa més de la nit dels savis. Avui, un programa molt i interessant. Parlarem de la innovació i la tecnologia amb la gent gran. Quines oportunitats tenim, quines necessitats. Ens hem de preparar per al futur, perquè el futur passa molt ràpid, però hem de començar a treballar en aquest present. Ja veureu que tindrem moltes novetats i segur, i segur que a la segona part no us quedareu igual, perquè ens acompanyarà el Max. No us puc dir res més. Anem a començar perquè ho tenim tot preparat dos factors són clau en l'estudi i atenció a la gent gran. Una esperança de vida més llarga que comporta l'envelliment de la societat i una societat en constant canvi que fa necessària una adaptació de l'atenció als diversos sectors socials de les persones grans. Les previsions mostren que l'any 2030, a Europa, el 30% tindrà més de 65 anys. Estem preparats per aquest canvi demogràfic? La tecnologia ens podrà ajudar a assolir un envelliment actiu? I per al tema d'avui, el tema, del tema de la innovació i la tecnologia, ens acompanya l'Estefan Biel. L'Estefan Biel és consultor d'innovació en gerontologia social amb més de 30 anys d'experiència en l'àmbit social i sanitari. També el Fernando Ozores. Fernando Ozores és consultor i soci fundador de Buena Idea. I també Eduard Doz, director de la regència La Font de Sabadell. I la segona part doncs, ens explicaran Avui ens acompanyen la Federació Catalana d'Entitats Corals, que segur que ens podran donar la seva opinió del que canten, del que ballen, la seva opinió també del tema d'avui. Per començar, Estefan, primer de tot, ens agradaria saber perquè estem parlant, estem sentint a parlar molt d'aquest canvi demogràfic que cada vegada la gent té més salut, més ganes de sortir, de fer activitats, però estem preparats per assumir aquest repte de vida tan important? <coughs> Uh, buenos días, muchas gracias, Chole, por la invitación. Um, la pregunta que estamos preparados para esto, siempre hay que enfocar desde qué punto de vista pensemos que estamos preparados. ¿Estamos preparados económicamente? ¿Estamos preparados por la salud? ¿Estamos preparados por la sociedad en sí? ¿Qué imagen tenemos respecto a las mayores o la nueva generación uh, que viene un perfil, como has comentado anteriormente y lo comentaba que cada vez más los perfiles ya llamados baby boomers, los de a partir de 53 a 77 que han nacido ya tienen una experiencia de vida, es muy distinta, los de que vienen de 53 a 60, los de 60 a 70, los de 70, que tienen una experiencia de vida y esto a la sociedad en general. Trae problemas. ¿Problemas en qué sentido? Actualmente lo vemos: las que se jubilen, que tienen una cierta pensión, pero tienen a su cargo los familiares porque se tienen que ocuparse de ellos y esta preocupación que antes no se pensaban de estas formas. Y los jóvenes ya que van a entrar en una jubilación que todavía igual no tienen. eh, esta posibilidad de vivir tan tranquilo como estabas ahora. Y estos son cambios a la sociedad en general, estos perfiles, los nuevos perfiles de la economía, de las personas mayores de 50 años. Yo creo que sí estamos preparados, pero tenemos un largo recorrido. corrido. ¿no? Estem preparats perquè potser sabem una realitat que ens trobarem, però hem de començar a treballar ara, no, Fernando? Perquè una... afecta socialment, culturalment, econòmicament, Afecta de moltes maneres, però comencem a posar-nos-hi, no? Sí, correcte. Jo crec que hi ha conflictes no, de necessitats que cada vegada són um, creixents. Tenim una massa de persones que tenen una sèrie de necessitats. Aquestes necessitats moltes vegades són funcionals, no, de no poder accedir a certs um, entorns perquè tenen algunes dificultats, uh -huh. però també poden ser emocionals no, o socials, d'aïllament poden ser emocionals de que no compten amb mi a l'hora de prendre decisions, a la meva comunitat, amb, en el meu espai, en el meu entorn. Llavors, um, crec que les coses estan per canviar. Ho estem veient en altres societats que ens porten avantatge. Per exemple, comentàvem abans a França, a Alemanya, que sí, baby boomers són els fills de la Segona Guerra Mundial, uh -huh. que van generar pues, un, un, un rècord no? en quant a naixements. I ara aquestes persones estan arribant a la jubilació. Alemanya i França porten una certa avantatge. S'han enfrontat aquests conflictes, podem aprendre molt de com s'estan transformant les polítiques socials, per l'augmentament de la llei de dependència, etc. Això està reflectant. Però també estarà afectant a les empreses, de com ah. han de canviar els productes, els serveis, els entorns, els centres comercials, l'oci, l'entreteniment, per donar acollida i que aquestes persones puguin gaudir i... i per què no guanyar diners, que al final és el que ah. les empreses volen fer. Després en parlem, això és, és un canvi social, però com et deies, a, a França van per davant. I a Catalunya com estem? Anem al darrere però millorant? Bueno, jo volia dir que anem al darrere perquè la, la piràmide poblacional sí. encara no, no té aquesta, aquest, aquesta transformació com en els altres països. Uh -huh. Va, anem al darrere perquè potser no hi ha hagut tanta necessitat com en aquests altres països. Clar. Que anem al darrere, potser ell que és professional del sector uh -huh. i tu que uh -huh. des molts serveis a este, este sector, <laughs> No sé, y además tú haces este tipo de viajes de ir a ver en otros países y comparar. Casi es mejor que respondáis vosotros. Sí, si tú, no... tú Estefana, ahora que digo Fernando, yo, ¿tú qué puedes comparar porque vas internacionalmente a otros países? ¿Cómo veos? A ver, yo, eh, como estábamos organizando viajes, estos llamábamos giro asistenciales que vivi, eh, llevábamos eh, profesionales del sector, entre ellos la FON también sí. eh, vinieron con nosotros, eh, para ver realmente qué podemos hacer. Ver qué hacen ellos para llevar estas partes a, no, a nuestra cultura. Correcto. Eh, abre nuestra cultura cuando abre nuestra cultura donde estemos. Uh -huh. Estamos en el, en el sur, independientemente sí, sí. eh, <laughs> territorial. Pero sí es verdad que lo vemos, los sistemas son tan distintos y no podemos comparar y decir, eh, lo que hace o lo miran actualmente mucho, la parte de Cataluña es los países nórdicos, sobre todo Suecia, porque tienen un sistema muy de bienestar mm -hmm. y lo cogen a gente, pero claro, por otra parte hay que tener también en cuenta que la sociedad en sí paga muchos impuestos. Estos impuestos... Tenemos que adaptarlo reportan. aquí a las necesidades. Y yo creo de que, aquí. que tenga, nosotros tenemos que pensar mm -hmm. en la discusión... En el tema, en el ámbito de los servicios sociales, tenemos que pensar, y yo creo que esto va a venir más pronto o más tarde: uh -huh. los servicios sociales no van a ser gratis, no a, largo fur, a largo furto. Yo creo que hay aportación por parte de la población. ¿Por qué? Uh -huh. Porque um, hay un gran problema: un gran problema es, tenemos, si miramos la pirámide, que es un uh -huh. campeón, Este campeón quiere decir, hay jóvenes. Que tienen que traer la parte arriba y es casi imposible. Por lo tanto, esta parte arriba que ha aportado mucho a la sociedad, uh -huh. están arriba y tienen que aportar aparte, uh -huh. claro. otra vez abajo al ramo o a la raíz, para la base, para que se quede um, ahí uh, bien. Y esto creo que eso es un cambio, pero es cambio de cultura y de paradigma. Yo creo que los perfiles hoy en día, lo veo dentro de mis padres o gente que estamos hablando con muchos diversificar en el ámbito de la experiencia. Um, yo creo que, y esto es donde podemos cambiar, yo creo que la innovación es una parte que ayuda a la sociedad en sí, uh -huh. a hacer nuevas fórmulas, buscar qué son sostenibles. Porque si no son claro. sostenibles, no disfrutamos ni Pero tú ni yo, claro. ni él y ni lo que están Pero aquí. Pero si más estás comentando tú. Com la innovació pot ajudar a la gent gran en aquest aspecte? Perquè és un, és un canvi de paradigma social, és una revolució cada ha d'haver aquí, no? Però l'innovació com pot ajudar a que les persones grans tinguin el que vol tothom, més benestar, mm. sí, sí, qualitat sí, sí. de vida? Sí. Com pot ajudar? A ve, jo crec que en el en primer com pilar quan hablamos com podem mm -hmm. adaptarnos a aquestes noves realitats, tant la política, no hablo de la política social solo, no, en general, la societa o las empresas que quieren dirigirse a esta población que es tan eh, grande, uh -huh. yo creo que mm, se tienen que definir bien y observar qué perfiles tenemos y qué quieren realmente ellos. Uh -huh. Se han dado cuenta a nivel internacional, el, es una palabra técnica se llama el servicio centrado en los usuarios o las en personas, el ciudadano, claro. en las personas. Ah, claro. Yo creo que es la clave hoy en día. Sí, ¿Por sí, qué sí. es la clave? Porque hemos vivido una parte de la gente de la posquera, han trabajado mucho, es un esfuerzo y las nuevas generaciones lo tienen de otra manera y esto mm. se tiene que ahora balancear y ver lo que es, es forma vascular. Y ¿no? eso creo que esta forma fórmula buscar de qué manera la innovación va a ser una parte, ¿por qué? Porque la innovación empieza a ver algo y sin decirlo cielo esto ya no podemos hacerlo. En muchas claro. ocasiones empezamos cambiar, empresas. Cambiar, ¿no? esto, tenemos, esto es sí. imposible, porque claro. las leyes no nos permiten. A ver, yo digo, primero miramos lo que hay las y luego lo quitamos, claro. lo que no podemos. Y creo que esa es una parte donde la innovación es la base. base. Eduardo, tú, antes estaba comentando al Estefan, uh -huh. la atención centrada a la persona Fa uns mesos vam estar parlant d'això perquè primer és la persona i després ens hem d'adaptar. Tu sé que t'estàs formant en aquest aspecte, sí. però tu com valores la possible innovació a les persones grans i també en, en l'espai residencial? Que bueno, eh, el amb? que molt bé deia l'Estefan és que primer el que hem de fer és saber saber què és el, quines són les necessitats que la gent gran avui en dia té. Uh, estem veient gent que ha treballat durant tota la seva vida i que ha arribat a la seva edat que en teoria el que li tocaria seria gaudir de doncs, de poder fer coses, de sortir, es troba don's en una societat que el que es troba que s'ha de fer tornar a fer-se càrrec dels seus fills, eh, que Del Dels que dels nets. nets. També, eh, llavors aquests són paradigmes que, clar, no ajuden potser a eh, avui en dia a tenir el benestar que que els hi pertocaria, no? Que es mereixen. Que es mereixen, exacte. Carenta. Llavors aquestes són coses que s'han de s'han de començar a estudiar, s'han de començar a valorar perquè tots entenem que, que, que es mereixen aquest descans i, veiem clarament rere, dia rere dia que, que no és així, mm -hmm. que no és així i ens trobem aquest, amb, aquest, aquesta problemàtica no? moltes vegades, inclús per accedir a una plaça residencial ens trobem doncs, que no, no s'arriba i que la llei de dependència quan arriba en moltes ocasions arriba tard o no arriba, Llavors, eh, són aquestes les coses que s'han d'intentar valorar i gestionar d'una manera més sòlida. I buscar aquestes solucions. Exacte. Com deies, el tema de la Llei de la Dependència és una llei, uh -huh. com diu el nom, sí. però no, no s'ha gestionat prou bé, no s'han arribat els pressupostos, i que acaba afectant és a la persona i a les famílies. Ah, exacte. Això és important. Sí, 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 sí. Estàvem parlant també de, de la modernitat, de què estem tirant endavant, fins i tot paraules que a vosaltres us queden molt, molt properes. Silver economy. Clau, estem parlant això, bueno, podem entendre una mica economia de plata, no? Però, eh, Fernando, què seria la silver economy? Exacte, silver plata vol dir l'economia de les persones, dels consumidors que ja tenen, comencen a tenir el cabell de color gris, color Clar. plata. Llavors es considera que a partir dels 50, 55 anys, són persones que comencen a tenir potser més temps lliure, que tenen un poder adquisitiu, que tenen vitalitat la persona de 65 anys d'avui en dia és perfectament jove oh. i, i, i pràcticament no es pot distingir d'una persona de 50 any,s en molts aspectes. No? Llavors, el Serv Economy és dir quin és aquest segment de població, quan representen una societat uh -huh. i si aquí hi pot haver oportunitats de negoci. Perquè parlàvem d'innovació, llavors, de 50 que vam amunt, pot ser de 60, 65, 70 jubilats, estan perfectament eh, capacitats per fer qualsevol activitat. I això és com un, un segment amb moltes necessitats. Sí? Després hi ha una evolució cap a un segment més fràgil, que potser té unes necessitats una mica més funcionals i d'accessibilitat, i després sí que hi ha una part que és més dependència. Llavors, al Silver Economy es tracta de veure, en aquests eh, tres esgraons quines oportunitats hi pot haver per la meva empresa Um, sí, es diu Silver Economy, no es diu Silver Política, Clar, es diu Silver, silver. Economy. Economia, Llavors es tracta sí. de veure què podem oferir que sigui de valor per a aquests segments, que els hi faci uh, pues, persones m m més eh, felices, m m més complertes, que gaudeixin del seu temps lliure, o persones que tinguin una, una qualitat de vida millora, millor, en cada grau, quines necessitats són i quins productes serveis a entorns es poden crear per, per benefici d'aquestes persones que volen tenir una vida normal i, plena, i per les empreses, per continuar la seva activitat comercial. Clar. També. Aquí, Estefan, seria una miqueta dissenyar un entorn favorable per l'usuari de que el que diríem el 50 plus, no? O sigui, pensar què necessita aquesta persona pel benestar social, tant a nivell d'oci, de, de cultura, de viatges, perquè, com deies tu, Fernando, Tienen un gran recurragut para que parsorten en esta salud. Mm. que este entorno, no, Stefan Sí, yo creo, um, antes de entrar en el entorno, sí. yo creo que también es importante que comentaba Fernando, pero um, tener en cuenta, y yo creo que esto es algo eh, donde podemos también innovar y ayudar a las empresas para crecer y al final genera negocio y genera trabajo. Es que la semana pasada en, eh, hay una conferencia en Barcelona que tenían. Sobre, hablar sobre el tema de Silver Economy estas silver partes. Economy. Y, um, hay un dato que llamaba mucho la atención era 50% del, a nivel mundial del consumidor um, está producido por las personas de 50 años arriba. Mm -hmm. Y ese 50% es enorme. Small. Sin embargo, solo un, era un Diez. 10% del marketing. Que se dirige a, estos, a este perfil de personas. Por lo tanto, ya lo vemos. Que ya hay ya está, ya una realidad. Hay ¿no? una, eso es, están aquí. Eh, yo, yo estoy ahí, es decir? Yo, yo tengo sí. 50 años, es decir? y ya no me considero como yo. Esta mañana estuve en una formación y hablábamos de estos temas, y yo pensaba, eh, dije. Yo creo que no me siento, si yo pienso a mi abuela, en el momento abuela de 50 años y me pienso a mí o a mi madre, sí. esto no tiene nada que ver. Claro. Por lo tanto, esto es algo donde sí se pueden entrar a ofrecer nuevos servicios y productos a través de innovación. Y sí, entornos, hacer entornos más favorables, uh -huh. entornos amigables que uh -huh. se llaman. Claro. Son entornos amigables, no solo en tu casa sino inducir una. Todo. Esto es de los smart, eh, las eh, ciudades amigables, estos smart cities. de es esta forma. Eso es una sí. parte. ¿Por qué? Aunque podemos decir que igual eso es una nueva ola de una sí. moda, igual esta moda es ahí porque justamente por nosotros es, por estamos es, ahí claro. porque hay una demanda de otra manera. Sí, sí. Entonces, esto es igual a algunas personas mayores que tienen ahora 75, 80 de parte. esto ¿Qué es esto? Es lo que me antes yo me acuerdo en este caso cuando tuvimos en casa teléfono y mi abuela dice, ¿estáis? Llamamos igual una vez a la semana sí. a alguien y dice, ¿estáis constantemente hablando por teléfono? de la abuela, una claro. vez le llamó a alguien. Una vez. Pero y ahora es una cosa bien habitual. Es bien eso, habitual. Claro. Es Entonces, este cambio hay que llevarlo sostenible y sostenible, claro, claro. Yo creo que si hacemos esto, podemos ofrecer accesibilidad para todos, que favoreça al final la societat i estem més feliços. I és així. Tota L'important és ser feliç, però nosaltres sempre en aquest programa anem al carrer a preguntar una miqueta com veuen la innovació, com veuen la tecnologia amb la gent gran. Aviam quina sorpresa tenim. Bueno, no creo que la gente mayor no a anda, anda poco por el internet, ¿no? Sí, porque eso para ellos es muy moderno, ¿no? Y esas cosas como que no lo entienden, ¿no? L'aparell, que si viu sola es troba malament, doncs connecta de seguida amb, amb la creu roja, o la creu blanca, perdó. Per tant, són coses de tecnologia que abans no existien. Té un telèfon mòbil que sempre porta penjana a sobre, que ens pot parlar amb els fills qualsevol cosa. Vull dir, no deixen de ser eines tecnològiques que abans no existien i que pot gaudir la gent gran. Així estan més controlats, no? Vull dir, no... si tenen alguna urgència, algun tipus d'urgència o alguna cosa, doncs el mòbil, per exemple, no sé, se m'acudeix que poden estar més, més connectats no? amb els familiars o que sigui, per estar més alerta. Jo sóc gran ja també i, i, la tecnologia em costa molt, eh? Hem d'aprendre coses encara nosaltres, de d'aprendre des d'una persona que estigui sola a casa, que tingui mitjans ràpids per posar-se en contacte, i la gent gran que considerem 60 anys, per exemple, hi ha molta gent que ja fa ús de WhatsApp, de... per la comunicació és bo. És la tecnologia la que ha de jugar la gent gran, però seria fent-la una mica més assequible, més fàcil. Està pensada molt per la gent jove i, per tant, hauria de pensar també en adaptar-ho d'una forma més fàcil per a la gent gran. I la tecnologia pot millorar amb bastó, amb, carretons, amb rodes, amb baranes a les portes i a les, i a les escales, i també i també llegint i, i formant-se amb el que necessiten. Eh, doncs actualment, la gent gran, que va, bueno, que a casa es reparen les coses per poder, per exemple si estan menys vàlids o tal, pues que els ajuden a, per exemple, a la dutxa i que els ajuden a, no sé, certes coses que crec que van bé per la societat i que la milloren. Les noves tecnologies no ajuden a tot. Por exemple, un telèfon mòbil ajuda si estem tenem una enfermedad, nos ajuda a connectar-nos con hospitals, hi ha moltes coses que no donem importància i que realment a la gent gran també els fa la vida més fàcil o els ajuda d'alguna manera. L'important és aquesta tecnologia, aquesta innovació que pugui ajudar. Jo em sembla que tenim unes, unes xifres perquè la, la primera persona deia que potser les persones grans no estan tan connectades a internet i em sembla que no va per aquí. Em sembla, Fernando, que cada vegada la gent s'està connectant més, cada vegada més WhatsApp, Facebook, Twitter, i anem per aquí. I després també hem dit una cosa important, el tema econòmic. Diuen que potser la tecnologia, la innovació, és que ara, no sé, primer, dades. Tenim alguna dada aquí que cada vegada més les persones es connecten més, no, Estefan o Fernando? Sí, és qüestió de temps. Um, quatre dades i crec que l'Estefan us pot explicar un cas molt interessant sí? en relació a noves tecnologies el 60% de les persones entre 50 i 65 anys, 6 de cada 10, es connecta habitualment a internet. I més del 30%, entre el 30 i el 35%, de les persones jubilades es connecta habitualment a internet. El WhatsApp, qui té un smartphone, i cada vegada són més persones, hi ha una penetració de gairebé del 80%, el té instal·lat per comunicar-se habitualment. I cada vegada més, si compareu eh, les dades de, de les operacions que fem, per exemple, bancàries o de relació amb l'administració pública, és perfectament normal per a les persones que tenen una vida més o menys activa, que cada vegada s'estan passant d'anar al banc a fer-ho per internet. Hi ha una progressiva adaptació. I penso que també les tecnologies estan fent l'esforç de fer-se encara més eh, inclusives sí, i de fer-ho fàcil. Llavors, Mm, és un doble camí. Crec que, per una banda, s'estan apropant des del punt de vista de l'oferta i vista de la, de la demanda, cada vegada hi ha més gent que compra per internet. Amb... Cada vegada amb... més, eh? Sí, i tant. I tant. Tu, el que de la... és molt important, i ho volia sí. perdonar, el tema aquest de la tecnologia sempre creiem que és un tema molt positiu i que ajuda molt, però també eh, trobem casos especials, no? en què trobem que, que poder la tecnologia també s'allunya una mica de la realitat, de la gent, sí. del contacte, eh, que molta gent encara avui en dia el necessita. No? Llavors, eh, parlo, per exemple, d'algú doncs que, que, que està a casa amb l'ordinador en comptes d'anar al casal, Clar. o en comptes de fer-se més relació, per al contacte amb la gent del barri. Llavors, aquestes, aquestes són coses que també s'han de, de, valorar, de, no? de valorar molt. Clar. No? Fins a quin punt la tecnologia ens pot ajudar i fins a quin punt poder pot tenir cada cosa al seu lloc, no perquè Exacte. no per estar moltes hores l'ordinador, ordinador, perdem amistats o sortir de casa uh -huh. a fer relacions socials. Estem parlant i abans estava dient una miqueta, una altra paraula més tècnica i estem parlant ara que és el silver market, que seria el mercat plata que estem dient relacionat amb el, el color dels cabells, és curiós això, eh? Uh -huh. Que que em podien parlar del tema del silver market? Sectors econòmics, tecnològics estan apostant per aquí, no? El mercat aquest. Jo crec que a jo veu a mi. <laughs> Yo 50 y uso el, el smartphone. ¿Eh? ¿Pero qué uso el, el smartphone? Eso sí es algo que mm. ya se dan cuenta las mm. empresas tecnológicas, ¿no? que se dan cuenta justamente el perfil 50, los de Silver Economy, no funcionan como los funcionan de abajo. ¿Y yeah. cómo, ¿Por qué? Porque este perfil de los 50, está, usan una parte, de mm. una parte del móvil de las funcionalidades o del smartphone. Según de su necesidad y no porque el claro. proveedor hace un empuje tecnológico, sino tiene que ser justamente al revés. Mm. Eh, el empuje tecnológico que hicieron en su mm. momento, que decían, esto es un móvil, esto lo necesitan todo. Y entonces, se ha creado esto. Se es, es van Pero, adaptando para sí, ejemplo, las necesidades. Eso es. Y ahora claro. se ven claramente que se claro. tiene que adaptar a las necesidades de la gente. Claro. Porque ellos dicen, tú dices, esto no me interesa y no gustas, por lo tanto, claro, se si observan y por qué no le gustan. Y tienen que buscar de una forma. Y también es verdad que cada vez más nosotros hicimos, porque antes comentaba Fernando, un proyecto eh, europeo en Wilder. el ámbito, no eh, otro, Wilder. en el ámbito, es de, que hacéis muchos proyectos. Sí. <risa> <risa> este, <¿vale? risa> en vale. el ámbito de este de um, entorno amigables sí. y era la inclusión social de personas mayores con, con tecnología. Ah, bueno, usábamos el tema del la tablet. Entonces el gran parte cuando hicimos definición de necesidades y requerimientos uh -huh. en los usuarios que eran las personas mayores, sí. pero 65 años activos o cinco, nosotros Empezaron con 55 para eh, quitar, en primer lugar, la brecha digital. Y la brecha digital, en primer lugar, es miedo. Es decir, mm, claro, tengo por. miedo que uh -huh. no sé cómo funciona o lo uh -huh. rompo. Una vez lo quitas esto y lo enseñas a las personas, entonces ya le gustan. Estuvimos haciendo otro testeo con los tablets con una señora que tenía 80 algo años y ella usaba el tablet y luego con el testeo con la decía, ¿A esto tengo que hacer así porque esto me ha enseñado el nieto. Por lo tanto, ella tenía un vínculo y se ha quitado el miedo y la presión. Y es verdad, la tecnología tiene que ser fácil de uso. Claro. Y este fácil de uso... Ha de ser, de ser uso... fàcil propera. Eduard, fas cara de... De sí, no, circumstàncies... Exceptic. sí, Facilitat. no, sí. bueno, sí, però bueno, bueno, perquè mirem. clar, mirem. jo em trobo amb un nivell de poder que la nostra residència és un nivell ja on la, la, dependència sí. és, és, més és gran, més més gran, vegada, gran clar. i clar, això se'ns queda molt lluny, ja, a nosaltres. Ah. Tenim diferents, eh, diferents nivells de dependència, però clar, en noves tecnologies, moltes vegades ens hi trobem doncs, amb aquesta barrera. No? Nosaltres el que intentem fomentar sobretot són les relacions socials. És el que més ens interessa. Ah. Uh, fomentar el valor de la persona, fomentar uh, les, les coses que, que, que puguin mantenir durant molt de temps. Vull dir, ens interessa molt la persona en si. I les tecnologies sí que ens ajuden molt, mm -hmm. ajudes dinàmiques, ajudes de tot tipus, però sempre intentem reforçar molt més el tema de la persona, Clar. la família, el barri, a integrar el barri a la residència i que la residència s'obri molt molt al barri, doncs mm. és això el que el que ens interessa a nosaltres, no? El tema de tecnologia sí que la toquem, ja et bueno. ja he explicat abans que sí. que hem fet un tema molt que està molt bé, que és el tema de padrins, que mm. que estem portant a terme i que bueno el que voleu, definitivament, perquè ara tenem a, a la mitja part, esteu treballant en un projecte sí. de que des de la residència podem arribar a qualsevol lloc d'Europa sí. que aquestes persones expliquin les seves viàncies, vivències a través d'internet. No? Sí, eh, nosaltres el que volem d'alguna manera és si jo sí. estic a la residència, estic, bueno, vull sentir-me sí. útil, vull, sent, uh -huh. vull, ser, vull continuar sent útil per la societat. Com ho puc fer? Bueno, jo tinc algú molt meu, que és el meu idioma, jo parlaré castellà, parlaré català, i poder una persona que està a Alemanya i vol aprendre castellà o aprendre català. Doncs poder... Aquest, seria... Aquest seria una de les coses que hem pensat, doncs mira, jo t'ho vull ensenyar a Segur a ti, que en un, ser... en un altre programa en parlarem d'això perquè és molt interessant. Sí. Ara anem a fer una pausa, el temps vola com veieu, tenim moltes coses, però sobretot com us deia al principi, us hem de presentar al Max. El tenim aquí i a la segona part el veureu. Ara ens veiem. Terrassa Respira es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans per ressorgir amb més força per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim al fons de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Doncs després d'aquesta petita pausa, estem amb tots vosaltres una vegada més. Aquí a la nit dels avis, avui, innovació i tecnologia. A L'Estefan ens ha portat un traje que no el podeu trobar a qualsevol botiga. Més ben dit, no el trobareu enlloc, perquè el tenim aquí. Estefan, ens presentes aquest traje, el Max. Bueno, vamos a presentar el traje Max, simulador de edad. Um, el traje Max en, um, tiene... Su principio, su objetivo principal es cómo se siente una persona más joven o también a partir de 50 años con unas ciertas limitaciones en su envejecimiento fisiológico, sin tener en cuenta las pluripatologías o patologías en general. Perdón, Estefan, um, ella tiene, tiene 21 años. Ella tiene ahora un 21 año y yo lo he puesto limitaciones de un 60% sobre el normal. O sea, ¿Qué nada podría tener ahora? Puede mío, me... tener una edad entre 70 a 80 en su eh, envejecimiento. ¿Por qué entre 70 y 80? Como el envejecimiento es tan individual, no ca cada uno siente de claro. una manera distinto que otra. Pero depende de sus facultades o de su forma física, como ha llevado a cabo su vida. Esto se siente mejor o peor. Hay casos en los que vemos uh -huh. que hay personas que tienen 35 años, se mueven muy sí. bien, hay otros que tienen un gran claro. problema para subir escaleras o escalones y de estas formas. ¿Qué nos en práctica aquí? A ver, ¿qué nos enseña? ¿Dónde vemos eh, en este traje o podemos simular estas limitaciones que ayudan a tener más sensibilidad y más empatía respecto a personas mayores? Una parte son eh, los auriculares, que simulan cuando tú le pongas los auriculares. ¿Qué sentías o cuál es el oído, cómo te tienes más o menos murmeando de esa forma, o ella se siente probablemente eh, si estuviera bajo agua. Luego, Entonces, ¿qué es Ella luego nos cuenta su experiencia, nos explica, sí. cómo nos ha, nos ha oído hablar a ti y sí. a mí. Y el tema de las gafas, en el tema de las gafas han hecho la parte negra que vemos aquí es la pérdida del ángulo de visión que perdimos a partir de unos años tenemos la pérdida del ángulo de la visión. Entonces esta simula qué proba, qué posibilidad o qué problemas tenemos respecto del ángulo de la visión. Uh -huh. El amarilla es el amarilleamiento de la lente. A partir de 75 años 70 años la lente se pone amarilla. Hay que tener claro, no todos lo tienen lo mismo, pero no, ella lo ve ahora todo a María. Si preguntamos a personas mayores, ¿ves todo a María? A no, no, no lo vemos. No, lo veo. ¿Por no. qué no lo vean? Porque se han adaptado claro. en el proceso. Claro. Esa es la diferencia, en el proceso. Pero donde lo veamos que las personas tienen dificultades en el tema de los colores porque hay un gran problema con los azulados en mm -hmm. las años claro. que no nos han reconocido el tema azul y verde ahí y, y en el alcohol que aporta todo el cos que, que porta? entonces aquí es el collarín la parte de limitación del collar de los los cervicales, cervicales. Vale. la parte del hombro la, la de limitación del movimiento Ajá. del hombro la movimiento del codo Así, de hasta un ciento ya no puede inclinar no más porque esta está la reducción a 60%. Ella tiene aquí un peso adicional. El peso no es porque la gente se pesan no. más o se sienten pesada más, aunque a veces mm. dicen que cuánto peso. Claro. Pero es porque es la pérdida de la fuerza muscular de la parte inferior. La y a estas ver... le cuesta claro, coger su propio ¿Pueden peso. ¿Pueden ver ahora bien cómo se tal, la Siéntate, eh, levántate y muévete un poquito. Muy bien. A Se llama una amicata un robot. Una amicata así. Sí, entonces, por ejemplo, yo te voy a. Mira, coge este boli. Sí, a ver. Entonces, esos son temas de limitación y lo vemos a ella con sí. 21 años y como es muy bien físico, físicamente. Por lo tanto, a ella no tiene tantas dificultades que otras claro. que tienen un problema, ¿no? Entonces, ah. ahí se ve claramente con, estas, con este traje, ver dónde hay limitaciones y qué podemos con estas eh, limitaciones Aviam hacer. Aviam, Estefan, limitaciones? limitacions. Uh, Ariadna, em sents bé? Sí. sí. Li pots acostar el micro a Estefan mismo? El micro, costa, a veure. ¿Qué, Què sents, què notes, què vius? Mala les lumbars. Mala les lumbars. Sí. I ens sents bé? No. Com no. si estigués a baix de l'aigua. A sota de l'aigua, sí. I com em veus? Porrós i groc. Groc, no, no estic malalt, eh? No. són les teves ulleres, eh? I a l'hora de caminar, com ho veus? Aviam. Els genolls pesen molt. Pesen molt, els genolls? Moltíssim. I a l'agafar el boli, com t'ha anat? Les lumbars, per lo de més bé. Lumbars. Aviam, torna't a sentar, Ariana. I també la part de les botes, sí. que són botes que falta la part del dedo. ¿Por qué? Porque la parte a partir de 70 años se pierden los mayores casi un 50% de la sensibilidad. En ajá, ajá. Y aquí es la ine, simulamos la inestabilidad del movimiento que es muy importante. Entonces eso es en parte de simulación de eso. Y bueno, eso es para la limitación claro. la parte de la rodilla, ¿no? De aquí Stefan podía estar todo el programa explicando. Eh, com consisteix, l'Ariana podria caminar, ajupir-se i notar mal les lombars i tot això. Sí. Però ara m'agrada anar al públic, després seguirem. Si li pots passar el micro per aquí, sisplau. Eh, Ariana, moltes gràcies per convertir-te de 21 a 70 anys. A tu, ja. Espero que hagi sigut una bona experiència. Bueno, com veieu, en aquest programa sempre hi ha innovació i tecnologia. Tu ets la presidenta de l'associació que ens vens a presentar avui. Què, què és el que feu vosaltres? Explica'ns una mica per sobre, Montserrat. La Federació Catalana d'Entitats Corals doncs, treballem per fomentar i difondre el camp coral i el patrimoni coral. Mm -hmm. Evidentment, podem treballar totes les edats, perquè ha de cantar des de dos anys fins a la gent gran. I ja que aquest programa doncs, tracta d'aquesta doncs, gent que ja sí. passa d'uns quants anys, també és una de les línies que treballem. Pensem que és molt important, aquí ajudem a la part social que, que parlaven abans des de la taula. Sí. És un lloc on les persones es poden relacionar i a part de que tenim gent que ha cantat tota la vida, aquí tenim gent sí. que hem cantat tota la vida i per tant sabem cantar, però no, hi ha gent que no ha cantat mai i el fet d'haver d'anar amb una activitat, amb una hora determinada, d'estar amb altra gent, de poder, eh, de poder compartir i de poder-se sentir importants quan fan un concert, va. sortir a l'escenari. Autoestima, eh? Exacte. Correcte. I això doncs, els manté i per la memòria també també va molt bé. No, o si sigui, té molts beneficis. Nosaltres en algun programa n'hem parlat, els beneficis de la música, però segur que això, el tema social, que saps dient que és molt important, i és essencial. També podem jugar una miqueta amb el tema de tecnologies. No sé si vosaltres teniu sí, sí. WhatsApp, us comuniqueu en WhatsApp? Sí, sí, normalment la gent s'avisa per WhatsApp, però fins i tot hi ha gent que ha entrat a l'ordinador perquè tenim un intranet a la coral i allà hi ha les partitures penjades i allà pots escoltar els midis. I d'aquesta manera la gent ha après també, a entrar en el, a l'ordinador, les persones doncs, que no, mm. que són, eren més grans i, i amb, bueno, hi ha gent que canta amb tablets, evidentment que tota la nova de les noves tecnologies es fan servir. Tu valores positivament, no? Home, sí, jo penso que s'ha d'aprofitar tot. Evidentment, penso, nosaltres som un d'aquest caire, tenim aquest caire social a part que també tenim, evidentment, corals molt bones mm. i que hem de mirar per la qualitat. Clar. Però, eh, i que és veritat, no es pot passar tot el dia a l'ordinador i no relacionar-se. Per tant, per això, el cantar, sortides, viatges eh, culturals, corals, tot, això, tot eh? això és necessari, sí. per tant col·laborem a donar-ho. I evidentment hi ha molta gent que també fa servir les tecnologies. Aquí un d'aquests casos, li passes aquí darrere, sí. em eh, sembla que ens explicarà una experiència força interessant que té a veure amb tot això que ens estàs dient. Pots passar el micro, sisplau, Montserrat? El teu nom? Eh, Joan Martínez. Joan Martínez, que ens expliques a doncs una mica lligant els dos temes que estàveu parlant, del cant coral i la tecnologia, hi ha l'experiència d'un compositor i director de corals nord-americà que es diu Eric Whitaker, que ja fa uns quants anys va idear un cor que es fa per internet. I llavors aquí les persones que hi volen participar reben les partitures, se les estudien cadascú individualment, i després via Skype enregistren la seva intervenció i llavors aquesta mm. aquest enregistrament de les intervencions al final són centenars de persones i a partir d'un treball informàtic es configura un entorn virtual amb el qual apareixen totes aquestes persones cantant i d'alguna manera doncs és una adaptació d'una forma mm. cultural tradicional des de fa centenars sí. d'anys que és el cant coral amb un àmbit tecnològic tan potent com és el que tenim ara amb internet, no? Clar. Tu valoreu, valoreu positivament eh? el cant coral, el tema social, eh, involucrant aquí dintre el tema de les tecnologies, és important. Exactament, sí. sí, sí. Jo el que penso que és molt, molt interessant també de remarcar del tema del cant coral, que d'alguna manera quan, quan va néixer el, el fet de que la gent es pogués associar per, per sí. intentar incentivar aquests lligams entre les persones ho va fer a partir del cant coral, perquè d'alguna manera Claver que va ser el gran impulsor d'aquest ah, moviment, no. va treballar paral·lelament el cant coral i les mutualitats. que és d'alguna manera el crear aquest àmbit de col·laboració, on, on, aquesta xarxa social on les persones es uh -huh. poden ajudar sí, clar. i, de fet, d'alguna manera, les corals, Tenim representat això perquè moltes vegades trobem cantaires de nivells molt diferents, persones que saben molta música i persones que gairebé no en saben, i llavors uns ajuden els altres, i en aquest cas la tecnologia és un element molt dinamitzador, molt important. És important. Jo suposo que vosaltres, com aneu cantant tant, suposo que els mals els espanteu, perquè eh, amb les gires que feu, i tant sigui per internet o en tablet, els mals s'espanten. Uh, Estefan, bueno, gràcies per la teva presentació del Max, però bàsicament quins serien els objectius? ¿O no pueden dar al max? ¿O no convidas al max? A ver, el objetivo o las personas que pueden mm, usar son principalmente, digamos, uh -huh. tres ámbitos: eh? llamamos sí. así. Un ámbito es la atención directa a personas que tienen necesidad, que son personas mayores en residencias, sociosanitarias, hospitales, o mm, personal que atiende a personas mayores en su entorno, sí. cuidadores familiares, por ejemplo. ¿Por uh -huh. qué? Para sensibilizar y empatizar mejor a la atención a estas personas mayores. Uh -huh. ¿Qué conducta tienen? ¿Por qué se sienten? Si tú te sientes en esta misma piel de una persona... Puedes entender actúas, mejor. Mm, Entiendes claro. mejor. Es, Eso es un tema de da, da entender. Están Otra es el tema municipal, planificación urbanística. Antes hablabas de temas sí. de accesibilidad. Se usa el traje max en el ámbito de la planificación urbanística. Los arquitectos municipales o los responsables de mayores para ver... Estem realment adaptats a aquesta clientela 50+. Però aquí plus, potser també seria solució. interessant que alguns polítics també s'ho posessin sí. i serien una mica més conscienciats sí. de la problemàtica que la, la veritat que és que sí. nosaltres a la residència sí. el vam provar amb les nostres treballadores i la sensibilització va ser bastant forta, eh? perquè quan et proves un traje i et proves amb aquestes circumstàncies te n'adones comptes de moltes coses que poder. abans no veies. i La veritat és que és del tot útil. Eh? A vegades diem, posem-nos a la pell dels altres, ah, posem-nos al traje aquest, sí. que ens podem motivar i podem conscienciar una miqueta. Uh, y también un... una parte, ¿eh? es importante porque tengo que... Todas las partes de son importantes. ¿no? <risa> <risa> el tema de, um, de um, ergonomía de salud en puestos de trabajo para medir cómo están. En este caso, para decir mm. dónde viene el traje realmente, el traje fue desarrollado por una universidad en Alemania mm -hmm. al respecto por, en este caso, la tengo que decir, la, la, es, la Volkswagen es la, la Volkswagen. propietaria mm. de la marca del traje, aunque el traje es mío. Entonces nosotros ya hemos pasado ya más de 200 personas. Para Clar, aquí he ha gut uns estudis arredorer d'investigació a nivell social, sí. psicològic, sí. esportiu sí. que no no les no de fer tu, sinó aportar yeah. tot arredorer, sí. tot un bagatge. Sí, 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 sí. M'agradaria parlar també del projecte WIDER. El projecte Wilder, em eh, expliques mica, Eduard, dintra aquest projecte, què és aquest projecte i el teu vincle en aquest projecte? Bueno, doncs el projecte Wider eh, doncs va sorgir ara farà un any i mig, eh, parlant amb l'Estefan, mm -hmm. doncs una manera de com podíem innovar dintre de les residències. Mm -hmm. I bueno, bàsicament eh, el que vam fer va ser un estudi eh, previ. Primer volien saber què és el que la gent necessitava, què és el que la gent demanava. I ens vam adonar de la, de que la majoria de coses que la gent demanava d'alguna cosa era sobretot el tema d'ajuda social, ajuda a casa, a compartir, no estar sol... Vull dir, coses que poder no ens havíem adonat fins aleshores, i llavors fent unes enquestes a, al barri, a familiars, a coneguts, etc. etc. doncs ens hem adonat de, de moltes d'aquestes mancances. No? Uh, arrel d'aquí doncs, van sorgir diferents tipus de projectes, un és el de padrins, uh, com bé hem parlat abans, mm -hmm. Uh, i bueno, molt de, molts altres objectius que, bueno, que encara estem... Estan treballant, és que sí. no es para, o sigui, es treballa el present per millorar el futur. Fernando, Exacte. tu també vas posar cullerada dintre d'aquest projecte, el WIDER? Sí, el WIDER és més, més que un projecte, és un programa i hi ha diferents empreses que s'han aprofitat de diferents, de diferents sectors. Com quins, com quins sectors, per exemple, serien? Doncs pues clar, depèn d'en quin sigui el teu segment. Clar. Aquest, clarament, quan parlem de serveis sociosanitaris, doncs són persones amb un grau mm -hmm. de dependència, mm -hmm. però si parlem de, de col·lectius que, que no tenen cap tipus de, de necessitat específica, doncs el que tenen és ganes de, de gaudir de la vida i aquí perfectament són productes turístics, d'oci d'entreteniment, de viatges, de, de salut, eh, però en té salut de d'estar fent esport. Un de cada sí. quatre persones més grans de 65 anys fa un esport habitualment. Això vol dir que la, la gent té ganes de fer coses Clar. i aquí hi ha oportunitats i, i depenent del segment on sigui, doncs, eh, hi ha oportunitats per fer programes de diferents coses. Poden ser de connexió tecnològica, poden ser de fer propostes millor adaptades. Al final, jo crec que si les empreses s'entesten en ignorar aquest segment, doncs aquestes persones faran la seva revenja i acabarien anant als llocs on se sentin més còmodes. Els mm. centres comercials que hagin pensat en ells, Clar. comprant els productes que els resulten més còmodes, perquè al final és qüestió pràctica. Això m'agrada mm. més, això no em fa sentir mm, gran, perquè al final la gent tampoc vol mm, que es vegi que porten una alarma si em trobo malament. La, la gent vol coses normals. Sobretot vol que no els infantilitzin. Exacte, Clar, eh? so. Aquesta és una paraula molt important. La gent gran, molta gent, mm. ah, és que són com nens petits. No, anem a veure, no són com nen no petits, nens petits, són gent gran, han arribat a una edat, porten molta gent, molt de temps treballant, porten molt de temps portant una família, i llavors el que no pot ser que moltes productes d'aquests, moltes vegades, sí. el que tendeixen és a infantilitzar una persona. No? No, perquè Parlant de la persona, i tu mm -hmm. deus viure segur la residència, mm -hmm. quins són els problemes, quines són les situacions que en general la gent gran els preocupa, els amoïna els cada dia. Doncs, bueno, els problemes que avui ens hi trobem és la família. Sempre, família. sempre és la família. Al o sigui, voltant. I al voltant. Eh, la gent pateix molt pels fills. Eh, saben que el futur per ells avui en dia és incert. incert. Eh, ells han tingut, d'alguna manera, la, mm. eh, han tingut una vida doncs, que han tingut que treballar molt, que la dona eh, normalment mm. ha estat a casa cuidant dels fills. Avui en dia ja no és així, han de treballar tant la dona com el pare. O sigui hem de portar una família endavant, no es poden fer càrrec de, dels nens... Vull dir, tot això els crea una tensió i una un mal de cap no? i una càrrega Clar. que, que s'està notant molt. No? Mm. I jo que és aquí on hem d'innovar, és aquí on hem de trobar què, què és el que fa falta, no? Clar, clar. Per, per tapar tots aquests forats que avui en dia són sí, clar, i, les I tu deies a la primera part, Eduard, que aquesta gent ha treballat durant tota la vida, mm. ha aixecat la família, ha aixecat Exacte. els fills, està amb els nets, ja, ja han fet tot la... Ara els hi toca viure. Ara sí, els hi toca... Els hi toca viure, i és el que tu dius, i ara sí. no, què ens trobem? Doncs doncs que es troben doncs, que potser tenen una família doncs, que s'ha hipotecat i que el pare ha hagut d'hipotecar la casa i que ara s'ha quedat en tant el fill com el pare sense casa han de buscar una residència, vull dir, són bueno, unes vegades, històries que, Quantes que, que... vegades tu saps que uh, persones per al tema de la crisi han tret els avis de la residència sí. perquè el seu sou serveixi per tota la família, sí, és trist, sí, és sí, així, sí. és una realitat. Sí, sí, és una realitat, vull dir, el que arriba per ells, el que fan és repartir-ho per la família i, Clar. i intentar passar amb el que, amb el que També. poden, eh? Jo no sé si en aquest tema que estem parlant, ja altres, eh, sempre aquest programa és un programa d'optimisme, amb molt optimisme i amb una realitat, però tenim la, la pobresa energètica, tenim la soledat no volguda. Mm. Ostres, si tecnològicament, Estefan, Fernando, poguéssim trobar unes solucions, unes no solucions per intentar millorar aquesta, la, la, pobresa, la pobresa no volguda, eh, que hi ha un projecte aquí a la ciutat que es diu sempre acompanyats, que n'hem parlat alguna vegada, el tema de l'obra social de la Caixa, Creu Roja i l'Ajuntament, Como detectar, siempre com detectar estas necesidades que estos problemas. Y si tecnológicamente pudieran cubrirlos para mejorar, sería fantástico, ¿no? Entre todos los que trabajan en esta sociedad, Estefan. Yo creo que la tecnología, claramente hoy, no podemos pensar que no podemos ofrecer soluciones sin tecnología. No, claro. Ya no, no es posible y uh -huh. yo creo que es una gran ventaja. Una gran ventaja en, en varios sentidos. Por, la, por el ciudadano que vive, tiene la opción sí. de usar nuevas tecnologías, está más al día tiene más información, está más rápidamente conectado también con la ciudad en sí. Uh -huh. Yo creo que por la parte de, las, de la política, eh, hoy en día se tiene que usar las tecnologías también para favorecer al usuario y su ciudadano. Eh, porque los ciudadanos quieren decidir. Yo creo que podemos decidir, y eso es, claro. creo, es una gran parte, donde podemos usar las tecnologías que favorecen en el ámbito de la autonomía. Es decir, claro. somos individuos, cada uno es como es, y no puede ser que alguien decida cómo tenemos que hacer esto. Y eso es creo, un gran que es cambio, limiting. donde tenemos la posibilidad de hacer un cambio, ese es un reto. Um, yo he leído hace poco que, en, que dijeron también que esta gran parte de las personas mayores que ahora están jubilados, que si quieren disfrutar ya casi no pueden disfrutar porque tienen a cargo nuevamente en una sociedad que tiene una gran tasa de preocupaciones sociales que ya tienen que buscar de otra forma vivir, como dices tú, coger los hijos igual nuevamente en casa, no son problemas que ellos hacen. Ahora estabas diciendo disfrutar de Gaudí, en aquel programa fomentamos el emballamiento activo, pero también fomentamos el ocio y la cultura, y siempre cada semana tenemos una recomendaciones. saben qué ¿a Sí, doncs eh, aquesta setmana ens en anem aquest diumenge 24 a les 6 de la tarda al Teatre Principal de Terrassa. Lolita Flores interpreta la Columeta de Mercè Rodoreda. Eh, Lolita Flores es posa a la pell d'un dels personatges més famosos de la literatura catalana. Aquesta obra, doncs, que es representarà per tota Catalunya, la trobem a Terrassa. I com sempre, volem fomentar més coses, ens en anem al cinema. Aviam quina proposta. Se encuentra bien. Creo que estoy a punto de irme al otro barrio. ¿Puedo usar su servicio? No, la. la cadena no funciona. No me importa. ¿De dónde ha salido? El año pasado estaba en la avenida Gloucester y ahora nos toca a nosotros. Mi Shepard, le traigo algo de ropa. Normalmente solo uso un abrigo. El verde no me pega. Hola, guapa. No intente camelarme. Me estoy muriendo. Ánimo, todos nos morimos algún día. Lo siento, aquí no puede aparcar. No, este es el lugar. He seguido las indicaciones. ¿Indicaciones de quién? De la Virgen María. Estuve hablando con ella ayer. Estaba frente a la oficina de correos. ¿Meter la furgoneta en su garaje? Estábamos comentando lo agradecida que estará. No sé si es lo más conveniente. No se preocupe, solo hasta que encuentre otra cosa. No conveniente para usted. Conveniente para mí. Una mujer culta viviendo en una furgoneta. Conducía ambulancias en la guerra y fue monja una vez. ¿Monja? Estaba estudiando de incógnito en París. Oh, ¿Qué estudiaba? Música. Pianoforte. Una mujer difícil. Podría morirse. Pues rece por ella, pero tiene que rellenar un formulario. ¿Mi ¿Qué está haciendo? C -c Creía que estaba enferma o muerta. ¿Yo? ¿Muerta? Ya lo sabrá cuando me muera. Lo siento. Tras empezar como alguien marginal en mi vida, mi Shepherd se convirtió en algo fundamental. ¡Feliz Navidad! ¡Cierren la puerta! Señor Bennett. ¿Sí? ¿Le gustaría llevarme calle arriba? ¡Uy! Señor Bennett, me metí en su garaje para tres horas. Y me he quedado 15 años. ¿Puedo ofrecerle una taza de café? No, no, no quiero que se tome tantas molestias. Me basta con media taza. No sé si es lo más conveniente. No se preocupe, solo hasta que encuentre otra cosa. No conveniente para usted. De la endavant, una gran pel·lícula que podrem trobar al cinema Catalunya, divertit, i una realitat d'una comèdia fantàstica. També des d'aquí, de la nit dels savis us proposem la Fira Gran, doncs, que tindrà eh, el 27 al 30 d'abril, doncs, tindrà més de 40.000 visitants, 40, 450 activitats, que més endavant en parlarem. Ja estem a punt d'acabar, nosaltres aquí estem treballant el present per al futur, eh, però sempre hem de posar una mica de de voluntat, d'humor i sobretot d'optimisme. Vosaltres teniu molt optimisme, si no, no estaríeu aquí, no? Sí. Estefan, tu amb la teva rialla, amb el Max, on sigui, a fomentar que l'envelliment actiu no és tan sols cosa de la gent gran, sinó de l'entorn, de la família, dels nets, dels fills, no? Sí. A veure, esto del Max és una part de mi treball que estoy haciendo, i yo creo que és es una parte interesante. Tu donde... tens una, una empresa que et sí. dediques a fa cervells. Sí, estoy en, en la plaça Bill Consulting, antes estaba en una propia empresa que hemos cambiado y ahora estoy ofreciendo el servicio a través de este traje que mmm, tengo la licencia de usarlo porque si no, no se podía usarlo. Y otra parte que me dedico es la parte de la innovación en la gerontología social. ¿Cómo podemos ofrecer a través de la innovación mejorar entornos, servicios y productos hacia estos perfiles tan activos? y tan cambiante y tan heterogéneo y yo creo que una parte como podemos hacerlo um, también um, mm -hmm. sensibilizar los departamentos de marketing que lo vemos que todavía no llegan a estos perfiles porque son la media 38 años y no tienen la previsión de unos 50 años y mm -hmm. que y la mayoría es, es una estigmatización y un estereotipo de persona mayor una persona mayor si hablamos los jóvenes preguntas la mayoría se si piensan en una abuela pero esto no es así. En Entonces, esto es, es hay que cambiar. Eso, es, cambiar. eso es donde yo me dedico y hago el servicio, ofrecer, sea empresas privadas, instituciones. de ment d sí. donde sea no? sí. a qualsevol lloc. És. Es. Uh, Fernando i uh, Eduard, gràcies per vindre al programa per pues compartir bien. aquesta zona. Es, segur que podríem serrar molta més a estona, sí. podem explicar molts més temes i segur que a l'Estefan ens explicaria vida i miracles per solucionar aquest envelliment actiu. La setmana que ve ens acompanyarà al restaurant la trobada. Un restaurant dels pocs dels únics que podem trobar, que hi ha gent que evidentment paga el menú amb els seus diners, hi ha gent que paga amb el seu temps. Us deixo aquí perquè si no heu anat ho podreu descobrir. Ens veiem la setmana que ve en un altre programa de la nit dels savis. Gràcies. Necessitem avançar-nos al futur treballant en el present.